Bé, moltes gràcies per la vostra compareixença, per la vostra assistència i per la presentació d'en Jordi Casacuberta i sobretot per l'oportunitat que m'ha donat de poder fer un salt que no hagués fet mai si no veiés que darrere hi ha un projecte d'independència real, encara i ulls, i amb possibilitats d'èxit. Nosaltres apel·lem al vot útil del Front Nacional de Catalunya perquè considerem que aportem un projecte de secessió, un projecte per fer la independència, i considerem que els partits tradicionalment considerats sobiranistes, els partits del processisme i de la correcció política, no han sabut fer la independència i considerem que no la faran mai. Nosaltres no podem donar suport, si sortim elegits, no podem donar suport a la formació de cap govern que no assumeixi el mandat de l'1 d'octubre del 2017. Considerem que l'1 d'octubre el referèndum d'autodeterminació havia d'haver sigut vinculant, respon als estàndards democràtics establerts pel Consell d'Europa. Si extrapolem la participació electoral i el resultat en els més de 2 milions de vots vàlids a aquells 770.000 vots que van ser anul·lats per la Guàrdia Civil i pels Mossos d'Esquadra, més els desenes de milers de vots que haurien d'haver vingut de l'estranger, de residents catalans a l'estranger, si extrapolem, repeteixo, aquests vots en els vots anul·lats d'una manera o una altra, els estàndards tant de participació com de majoria favorable a favor de la independència responen als estàndards establerts pel Consell d'Europa. I per tant considerem que no s'ha de fer un referèndum d'autodeterminació, que aquest ja està fet. Des del Front Nacional de Catalunya i també des de Via Única considerem que l'estratègia de pactar un referèndum d'autodeterminació amb l'estat espanyol és errònia. Això no reeixirà mai. Per tant, no donarem suport a la celebració d'un referèndum pactat amb l'estat espanyol per acabar a perdre'l dignament, com proposava el molt honorable president Torra, fent referència als referèndums d'autodeterminació celebrats al Quebec i a Escòcia, on l'opció sobiranista va perdre dignament per molt poques dècimes, però va acabar perdent. Nosaltres hem guanyat, només hem de fer efectiva la independència, hem de fer efectiva la nostra pròpia autoritat, l'autoritat de les nostres institucions. I aquí és on rau el quid de la qüestió. No podem donar suport a una llei d'amnistia als presos polítics. Si de cas considerem que un estat català és qui hauria de fer una llei d'amnistia als presos polítics en cas que deixin de ser un entrebanc per fer efectiva la independència de Catalunya. Considerem, dins del marc autonòmic, que han de ser les institucions públiques les que liderin i generin el marc polític i jurídic perquè es pugui desenvolupar una sobirania fiscal des de les pròpies institucions polítiques i des de la pròpia Agència Tributària Catalana. De res serveix que mobilitzem a la societat civil si les autoritats catalanes, les autoritats del nostre país, no confereixen el marc jurídic per poder garantir la seguretat dels agents econòmics que vulguin pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana, mitjançant el principi d'administració única de l'Estat. Això es pot fer. No entenem, és incomprensible que els partits polítics que controlen l'Agència Tributària Catalana i les nostres institucions no hagin pres el camí per liderar la sobirania fiscal. Això s'hauria d'haver convertit en un moviment de masses. El que passa que veiem que als partits tradicionals no els interessa convertir la independència en un moviment de masses. El nostre compromís amb la independència implica també que tant a les llistes del front com fora de les llistes del front incorporem tot un equip d'experts en dret internacional, en successió d'estats. De fet, el cap de llista del Front Nacional de Catalunya és l'únic cap de llista de tots els que hi ha, entre tots els partits polítics, a qui ningú li ha d'explicar com es pot fer la independència. A mi no cal que ningú m'expliqui com es pot fer la independència, no cal que ningú m'expliqui com es transmeten els tractats internacionals, com podem fer que Catalunya formi part de la Unió Europea o quina part del deute de l'estat espanyol hem d'assumir. I això, per tant, ja és una posició d'avantatge respecte
la resta de partits polítics i és una declaració d'intencions per part del Front Nacional de Catalunya. Per fer la independència necessitem estratègia, que l'hem desenvolupada, però també necessitem compromís i coordinació. I això és el que ens ha fallat. Fins ara no hem tingut cap d'aquestes tres coses. Per tant, ens comprometem a formar un govern efectiu, el primer govern efectiu de l'estat català en sòl nacional. De res serveix tenir governs de l'exili, que no funcionen com a tal, que no deixen de ser una entitat més de la societat civil, i considerem que aquest és el primer pas per restituir la nostra sobirania. Hem d'apostar també per la unitat de la nostra nació i hem d'obrir un procés constituent que acabi amb la redacció d'una Constitució i, si convé, si s'escau, amb la celebració d'un referèndum sobre la Constitució, no sobre l'autodeterminació. Però no podem ser naïfs, ja sabem quina serà la reacció de l'estat espanyol, la podem preveure. I considerem que les altres forces polítiques s'equivoquen amb les estratègies amb les quals diuen volen fer la independència. Sembla ser que volen mobilitzar a la població de Catalunya per aturar l'economia, per aturar les infraestructures i els serveis públics i resistir durant totes les setmanes que convingui. Nosaltres considerem que un cert enfrontament amb l'estat espanyol probablement hi ha de ser, però no crec que aquest punt s'hagi de deixar en mans de la ciutadania. Nosaltres no creiem que s'hagi d'aturar l'economia ni que s'hagi d'aturar el bon funcionament de les nostres institucions, tot el contrari. Nosaltres som un partit d'ordre, som un partit de llei i considerem que el que ha de fer les nostres autoritats és exercir això, la seva autoritat. Òbviament, aquells que estiguin en contra de la independència han de tenir garantits els seus drets polítics i de participació i de manifestació sempre dins d'un cert ordre. I al final som nosaltres els que hem de posar l'ordre. Cap país ens reconeixerà pel fet de tallar carreteres o pel fet de tallar les nostres infraestructures o d'aturar la nostra economia. Això no porta a la independència, això és fent-nos un tret al peu. El que acabarem perdent és la nostra massa, les nostres bases socials, si anem per aquesta via. El que hem de fer és tot el contrari. El control efectiu del territori no s'obté tallant carreteres o infraestructures, és tot el contrari. El control efectiu del territori s'obté transmetent els tractats internacionals, garantint la lliure circulació de béns, mercaderies i capitals, garantint la transmissió del tractat de Schengen, dels tractats de la Unió Aduanera Europea i de l'Espai Econòmic Europeu. És així com els països ens reconeixeran. Els països, els estats del nostre entorn, no ens preguntaran si ens hem independitzat complint l'ordenament constitucional de l'estat espanyol. Moltes vegades passa que ningú compleix l'ordenament constitucional de l'estat predecessor per obtenir la independència. El que sí hem de complir és el dret internacional, que és l'ordenament que regula la secessió, la successió d'estats. Per tant, cap país condicionarà el seu reconeixement al fet que Catalunya assoleixi la independència respectant l'ordenament constitucional espanyol. El que sí ens demanaran és, escolti'm, aquí qui governa, aquí qui mana, aquí qui compleix la llei. Aquí la llei la complim nosaltres. I aquest és el pas previ al nostre reconeixement. És obvi que obrir un procés constituent que ens porti a finalitzar la transició a la plena sobirania implica assumir certs riscos. Ja hem vist com l'estat espanyol és capaç d'actuar desproporcionadament. I no dic que l'actuació de l'1 d'octubre fos desproporcionada. El que dic és que tota l'actuació de l'estat espanyol, judicial, econòmica, jurídica, etc., i de seguretat nacional, era desproporcionada amb el grau de risc o d'amenaça per la seguretat nacional de l'estat espanyol que el processisme va ser capaç de generar. Per tant, nosaltres el que considerem és que Catalunya ha de poder defensar les seves institucions i per poder-ho fer hem d'establir sistemes de defensa passiva, com per exemple el fet que totes les institucions de l'Estat estiguin tancades en un recinte i convenientment protegides.
No podem permetre que passi el que passi, aquest enfrontament entre l'estat espanyol i l'estat català afecti la nostra economia, afecti les nostres infraestructures o els serveis públics. Passi el que passi, ha de passar en un sol punt. Hem de concentrar les nostres forces en un sol punt. I, evidentment, si l'estat espanyol opta per una intervenció en un territori que ja no és el seu, les nostres autoritats han de prendre mesures en quant a la defensa de les nostres institucions i per garantir el bon funcionament de tot el procés constituent, tant de la deliberació i de la redacció de la Constitució com del referèndum sobre la Constitució. I qualsevol amenaça, qualsevol intervenció per part de l'estat espanyol ha de motivar a les autoritats catalanes que puguin notificar al Consell de Seguretat de les Nacions Unides que qualsevol acció que impedeixi o enfocada a impedir el bon funcionament de les nostres institucions i el correcte funcionament del procés constituent que sigui considerat com una acció d'agressió i que, per tant, legitimaria la nostra legítima defensa.